estem recolzats per l'Assemblea Nacional Catalana i forma part una mica d'un dels primers actes de cara a la gran marxa de l'11 de setembre que culminarà a Barcelona ciutat. A partir del 30 de juny hi haurà actes de tots els pobles que tenen Assemblea Nacional, a totes les territorials, i una mica farem aquest camí virtual cap a l'11 de setembre per arribar finalment a Barcelona ciutat. Avui nosaltres hem volgut ser aquí a la Mola, un dels punts culminants de la comarca i també de Catalunya, per què no, i volem donar aquest primer crit de sortida cap a aquesta independència que cada vegada la tenim més a prop. I a més, aquell lema que estem part de sentir, tenim pressa, molta pressa, doncs sembla que pels esdeveniments que hi ha cada dia, cada dia és més actual aquest tema. A partir d'ara farem un acte solemne tranquil, molt senzill. El primer que parlarà serà en Ramon Falcó, aquest senyor que tinc a la meva esquerra, és membre del Secretariat Nacional i a més també responsable de l'ANC de Castellar del Vallès. Bé, bon dia a tothom. L'Assemblea Nacional Catalana, tots ja sabeu què és. Els que no ho sapigueu, l'Assemblea Nacional Catalana és un moviment transversal en el que hi cap tothom de totes les ideologies, totes les religions, tots els orígens, i el que pretén és aconseguir allò que durant anys i panys, tres generacions i mitja, no hem aconseguit, que és recuperar la llibertat del nostre país sense fragmentacions, sense divisions internes, i com que els polítics d'aquest país no ho han aconseguit, la societat civil s'està organitzant per aconseguir-ho d'una punyetera vegada. Això és l'Assemblea Nacional Catalana. L'Assemblea Nacional Catalana del Vallès comença avui aquí el seu full de ruta. El full de ruta que ens hem traçat perquè com a màxim el 2014 tinguem la independència ha dissenyat un itinerari que pretén que durant aquests 2 mesos, fins a l'11 de setembre d'enguany, hi hagi actes nacionals a tot el país. Per tal que se'ns vegi, per tal que tothom vegi que el país està bullint, que el país demana la independència, que tot el poble de Catalunya demana la independència, que ja n'hi ha prou que ens espolin els nostres recursos, i el que es pretén és que es visualitzi a tot arreu. Per tant, avui és un acte simbòlic, ens trobem aquí dalt de la Mola, però el que volem és que se'ns vegi per tot arreu. Nosaltres som gent convençuda, venim moltes vegades aquí a la Mola, la gent del Vallès, a respirar aires de llibertat, i aquests aires de llibertat que respirem en la intimitat, a l'ombra de les pedres, a l'ombra dels pins, volem que siguin aires de llibertat a tot arreu, que no els hagin d'anar a buscar a sota una pedra i a sota un pi. Ja s'ha acabat tenir por, hem de sortir al carrer. Això és el que pretén l'Assemblea Nacional Catalana. En el full de ruta, durant tots aquests 2 mesos, per tots els països hi haurà actes com aquest. Es pretén que l'11 de setembre hi hagi 2 milions de persones a Barcelona. Es pretén ocupar Barcelona. Es pretén que siguem tots els segadors que en el seu dia van ocupar Barcelona, siguem tots a Barcelona per demostrar a tot el món que volem i estem decidits que hi hagi aquesta independència. Per tant, jo no us diré res més, us convoco a tots a participar en tots els actes, com a mínim del Vallès. Penseu que en el Vallès hi ha pobles petits, us convoco a que participem conjuntament en aquells pobles que no tenen tanta gent, que ens traslladem a les poblacions que van organitzant actes durant aquests 2 mesos i que finalment l'11 de setembre ens veiem tots a Barcelona. Res més.